Això d'estar quart i a punt de plegar és un pal, però a la vegada em va de gust. De que estic flipada, oi? Jo tinc ganes de sortir de l'Insti i em fa molt de pal continuar tancat a classe. Buscaré un curro o algo. La veritat és que passo d'estudiar res més. Marc, tio, no ho facis. Per? Hòstia, tio, ni que fos per no sentir a la teva mare ni al teu pare. Ei, nois, se m'ha oblidat dir-vos que us enviaré un qüestionari sobre els estudis postobligatoris. Important que entreu a la web que us van donar al Saló de l'Ensenyament abans de contestar-lo i els hi dieu a la resta per WhatsApp, d'acord? És important que el tingui abans de dimarts. Vinga. Jo ho tinc claríssim, que vull fer un cicle que tingui a veure amb l'aire lliure i amb la natura. Sí, tio, però si tu no veus el col de casa ni per casualitat. Que sí, que l'Albert està fent un cicle a Lloret i no para. Jo vull alguna cosa que em permeti treballar de conducció o de reparació de vehicles grossos, com camions, autobusos... Si no és això, jo passo. A mi la natura m'agrada, saps? Això de vendre productes i tot. I voldria que sigués el negoci meu, saps? Això de... He vist que la meva germana està fent un cicle formatiu de gestió i... Bueno, m'aniria bé, la veritat. Hòstia, més mates? Jo busco curro o algo que es faci a l'aire lliure. Necessito aportar calés a casa o, com a poc, no demanar-ne. Anem a la platja abans de dinar o pillem uns entrepans i els fotem allà a la platja? Sí. Ei, Marc, què fas? Què passa, bro? Què mires? Heu vist aquella bèstia? On? Que els bitxos em foten molt de por. Anem-hi, que la vull veure més de prop. Nois, ja vaig treure el qüestionari. Entreu al correu que tenim una altra tasca.